sovint aquella frase que tanta ràbia fa als escriptors, perquè l'altre dia m'ho van fer saber, de si la realitat supera la ficció moltes vegades, doncs avui ho comprovarem amb el món de la novel·la negra. Jo preguntava a policies i periodistes i deia, bueno, va, i el crim organitzat? Jo veia pel·lícules americanes i a les pel·lícules americanes sortia la màfia i tal, i preguntaves a policies i periodistes, això parlo dels anys 70, finals dels 70, i em deien, no, aquí en aquest país no existeix el crim organitzat perquè som un país tan desorganitzat que no es pot organitzar ni el crim. Les estructures de crim organitzat són estructures empresarials, és així. Per què abans no hi havia poder tanta visualització? Perquè la pròpia societat no estava, com deia, organitzada en el sentit de... El crim s'aprofita de l'estructura social existent. Com més perfeccionada, més es pot inserir. No hi ha morts, dèiem. És que no n'hi poden haver de morts, perquè l'evidenciació de la presència del crim, l'evidenciació de la violència, implica necessàriament el punt d'atenció sobre el fenomen. Per tant, no passen desapercebuts. El que sí que hi ha és l'avís de la violència. Jo he d'utilitzar la violència amb intel·ligència, és a dir, jo tinc la violència i la puc fer servir i d'aquesta manera aconsegueixo la meva finalitat, que és obrir aquesta quota de mercat. Ha canviat la manera de fer crims, dèiem, del caso a les màfies? Es matava diferent abans? El crim era un fet aïllat. Per molt que moltes vegades es necessités connectar-ho amb alguns narcotraficants o amb alguna gent que moltes vegades venien de l'estranger. I llavors també els crims solien ser crims passionals, sense cap mica de relació amb bandes o amb gent que hi estés al voltant. El canvi fonamental és la internacionalització de tot. Ara es pot matar, per dir-ho d'alguna manera, a Polònia per uns fets que no han sortit bé aquí i que havien estat negociats a Sud-amèrica. Llavors, és molt més complexa en quant a la investigació, en quant a l'entesa del fenomen, però és exactament igual. De fet, ara es tria matar no en llocs en què el sistema és garantista, segur. Tenim molts pocs homicidis relacionats amb el crim organitzat a Catalunya, poquíssims a l'any. Des del naixement del gènere jo crec que hi ha un tipus de novel·la i de cinema podríem qualificar d'artístic, no? És a dir, des de molts dels crims de la Agatha Christie fins al Colombo, fins als actuals assassins en sèrie que proliferen d'una manera escandalosa a la literatura, hi ha un component de crear, de donar un glamour especial al món del crim, que m'imagino que la realitat... Molt més sòrdid. Parlàvem del Padrino. El Padrino genera empatia. Cau bé a l'home perquè és un lluitador, brega per la família. La realitat és molt més sòrdida, més mundana, més cruel, més descarnada. No té sentiments. Quan no hi ha sistema, quan no hi ha govern, el crim el que fa és suplir aquell govern que no exerceix i exercir-lo ell. Llavors s'apropia de determinats àmbits de govern i és govern. Aquest és l'autèntic problema. I Itàlia és de gènesi social que la màfia va créixer dintre d'estats socials des del principi. Internet actualment és una eina per cometre el delicte, una eina important, sistemes de comunicació, capes d'internet. Internet no és una capa, no és un canal, són capes d'internet. I per accedir a diverses capes profundes requereix un accés privilegiat diferent. I després internet també és el lloc on es comet el delicte. La pornografia infantil, determinats abusos, l'accés dels menors a internet és un accés universal, sense cap restricció, i molta gent aprofita per cometre el delicte dins d'internet. Una cosa que l'altre dia vam parlar també era si es relacionava terrorisme amb crim organitzat, si hi havia relació o no tenia res a veure. Tenim la lupa a sobre d'aquest fenomen, el treballem molt profundament i cada vegada hi ha més evidències d'aquesta íntima relació que és francament preocupant, perquè el que costa mantenir organitzacions terroristes, els diners que costen fer-ho s'han de proveir d'algun mecanisme. De fet, hi ha rutes utilitzades tradicionalment per traficar amb substància estupefaent. Després, s'utilitza la mateixa ruta amb la que es portava el hachís per portar persones. Tenim el cas que comentàvem abans de Líbia. I si aquestes rutes passen per llocs que no hi ha estat, que on ha estat fallit, que no hi ha estructures, i és un lloc on operen organitzacions terroristes que necessita subversionar-se per operar, per treballar, poden fins i tot apropiar-se o franquiciar
aquestes activitats criminals i obtenir els beneficis. Llavors, no és que hi hagi relació en determinats espais, és que hi ha una fusió. Espero que hagi estat interessant per vosaltres la conversa que hem tingut. Espero retrobar-vos aviat, llegim-vos, o potser necessiten informació algun dia. Gràcies, un plaer i fins la propera, que vagi bé.